42 restaurants, 4 més que l'any passat, oferiran aquests dies menús de tota mena que volen, per sobre de tot, tenir en compte l'imaginari i la innovació gastronòmica del cuiner. S'hi poden trobar des de restaurants amb estrelles Michelin fins als que tenen menús a 18 euros. La novetat d'enguany és un pack de restaurant i hotel per aprofitar l'estada a Girona. Segueixen en peu propostes clàssiques com el Rambleja i Tasta o el cinema i gastronomia. A nosaltres ens fa molta il·lusió el famós Rambleja i Tasta que el fem aquest dissabte. Si ens hi afegeix el mercat, que aquí estem, l'Associació de Comerciants del Mercat, amb un Rambleja i Tasta que es podrà dir rambleja i passeja fins al mercat, podràs venir al dematí aquí i tindràs tastos gastronòmics de diferents restaurants, de 10 a 2 exactament. Els organitzadors celebren la benentesa amb les institucions públiques i creuen que és el primer any que tots plegats empenyen al mateix carro. Tenim un únic objectiu, omplir la ciutat de visitants, posar la ciutat de moda. Estem marcant diferents estratègies, però òbviament una d'elles és donar a conèixer tot allò que ja tenim. Creiem que és una ciutat que ofereix grans productes turístics. Enguany es preveu que els menús servits siguin més que l'edició passada, és a dir, 1.000 més, fins a arribar als 6.000. La setmana gastronòmica arrenca el dia 15 d'aquest mes de març i s'allarga fins al primer dia d'abril.